El punt d'atenció de l'activitat econòmica de Ciutat Vella va néixer per donar suport a emprenedors, empreses i teixit social comunitari del districte. Des de l'aparició de la Covid-19 han notat un canvi de tendència dels qui demanen els seus serveis. De fet, nosaltres el 2019, bàsicament el 80% d'atencions que fèiem era a nivell d'emprenedoria i el 20% restant doncs, de tema d'empresa i també d'iniciatives del territori. I ara, des de la pandèmia, doncs, ha anat canviant aquest percentatge. Tant botiguers d'establiments emblemàtics com de nova implantació s'acosten al servei a la cerca d'informació sobre com implantar noves estratègies o sobre ajuts econòmics, ja que la pandèmia els ha representat la pèrdua de més de la meitat dels ingressos. Salon Activa amb el comerç a punt ens està guiant i buscant les solucions que estem. Nosaltres tenim una pila de propostes per veure si ens ajuden a implementar-les perquè estem treballant amb el comerç del barri per poder junts tirar endavant que la gent vingui aquí. I ella me ha dado de alta en comerç a punt. Hemos mirado el tema de qué es lo que falta, qué es lo que debería hacer. Me ha dado la alta en digitalízate. Hemos hecho un análisis del negocio. Hemos visto que tendría que hacer más cosas online. Cada establiment rep al punt d'atenció de l'activitat econòmica de Ciutat Vella un servei personalitzat.